Hola a tothom. Bé, jo soc en Rafael Figuerola, director tècnic del Club Marítim de Torredembarra i jutge i oficial de regates de la Federació Catalana i Espanyola. Demano un canvi a l'actual junta de la Federació Catalana per diferents motius. Crec que ha caducat i necessiten noves persones gestionar-la. Crec que som un equip potent de gent que portem molts anys navegant i gestionant clubs, i com a oficial de regates crec en un canvi en el col·legi liderat per en Francesc Fayol i l'evolució dels nostres jutges tant a nivell de seguiment de les actuacions com de formació i potenciació en les regates d'alt nivell. Els que ens presentem al col·legi com a membres d'assemblea pel col·legi som en Pepe Rodríguez, Paco Quiñonero, Vicent Céspedes i jo mateix. I res més, per tot això demano un canvi a l'actual Federació Catalana de Vela i la vela catalana en sortirà altament beneficiada.